És la protagonista de La serva padrona, òpera bufa de Giovanni Battista Pergolesi, que ara s'estrena en català. L'argument és tot al voltant d'això, de la criada mestressa, no? Personatges arquetípics acompanyats d'instruments barrocs que ens acosten a l'època en què es va compondre l'obra. És una òpera històrica que comença un cicle del que seria l'origen de les òperes bufes, de les òperes còmiques. Un començament com el del Teatre de les Comèdies, la companyia que porta a escena aquesta òpera i que pretén acostar el gènere a poblacions petites i mitjanes sense grans infraestructures teatrals. Pensem que l'òpera és una cosa molt seriosa, és una cosa molt sagrada, és una cosa que només se fa al Liceu i has d'anar mudat. I aquí no, el que fem és aproximar-la molt, fer-la molt entenedora. L'estic entenent, m'estic divertint i a més se'm fa curta, no? Doncs això moltes vegades, el que és la gent que no ve a l'òpera, ho veu a l'inrevés, no? La primera representació al Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. Bé, mireu, mestre. No, senyor. Serpina, que mallam, ves pone, anca i sou. Però, patró, no el provoqueu, que us busqueu la ruïna. Escolta'm bé, de debò t'has promès amb aquest? M'hi he promès i no m'hi he promès. Ara... A veure, que aquest maleït capità tempesta em farà precipitar. Ara ell em deia... Aviam, què et deia? I parla per intèrpret. Que em doneu la dot de 4.000 unces o no es casarà amb mi. T'ho ha dit. M'ho ha dit. I si ell no es casa amb tu, a mi què m'importa? Doncs que m'haureu d'esposar vos. T'ho ha dit. M'ho ha dit. O que altrament bocins us farà. Oh, això no t'ho ha dit pas. Que ja ho veurà. T'ho ha dit.